Benvinguts al podcast de brandingescolar.com. Soc Miquel Rossi, assessor i dissenyador de marques educatives. Ahir vaig tenir ocasió de participar en el programa de Ràdio Estel L'Hora del Pati per parlar de màrqueting i branding escolar. L'Hora del Pati és un programa adreçat a educadors que s'emet els dimecres a les 8 del vespre. Els conductors del programa, Jordi Cabanes i Raúm Adames, són coneixedors del món educatiu, només cal dir que ambdós són directors d'escola. Us deixo després de la sintonia amb la conversa que vam mantenir. A reveure. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. A Ràdio Estel, L'Hora del Pati. Un programa d'educació dirigit i presentat per Jordi Cabanes i Raúl Adames. Hem parlat més d'una vegada de la davallada de la natalitat i com pot afectar l'estructura del nostre sistema educatiu. Hi ha molts factors que hi concorren i és impossible preveure l'evolució pròpiament. Del que sí que estem segurs és d'una altra cosa. Si abans els alumnes venien a l'escola, ara els has d'anar a buscar. Això obliga a un sector, l'educatiu, tradicionalment estable, estabilitzador i molt conscient de la noblesa de la pròpia tasca, a mirar cada cop més el món de l'empresa i les seves estratègies publicitàries. Aquesta és, en principi, una mirada vergonyant, a contracor. Nosaltres ens concebem com a educadors, no com a venedors. És més, educar sovint exigeix la postura exactament contrària al famós «el client sempre té raó». Sembla que si fem servir estratègies de venda estiguem traint la nostra missió. Però això és així? No hi ha una altra lectura més positiva? No és el mateix vendre la moto que explicar quina mena de motos tens a la teva escola. I en tot cas, podem donar-li l'esquena al màrqueting educatiu? Per sort, sempre hi ha algú que ha pensat una mica les coses abans i avui, a l'Hora del Pati, li demanarem que ens ajudi a veure-ho tot plegat. L'Hora del Pati. Bona nit, un dimecres més, en Raúl Adames i en Jordi Cabanes a l'Hora del Pati. Donem avui la benvinguda a Miquel Rossi. Bona nit, Miquel. Bona nit. Ell és llicenciat en Filologia Catalana, ha estat professor de batxillerat universitari, ha fet un munt de tasques en el món educatiu, però ara fonamentalment s'està dedicant al que podem anomenar màrqueting educatiu, branding. Bé, de fet, com que ens movem en un terreny, jo almenys, en què no domino gens els termes, la primera pregunta que et faria un cop saludat és que ens expliqués una miqueta en què consisteix això. Molt bé, perfecte. Doncs mira, justament entre màrqueting i branding sempre hi ha una difícil relació i necessària, imprescindible, no? Tradicionalment s'havia entès el branding només, diríem, com posar-hi el llaç al producte que has de vendre. Però des de fa uns anys ja es veu que això no és així, perquè si un es limita a fer màrqueting, és a dir, si un es limita a vendre's, està contínuament, i això ens passa, penso que a algunes escoles pot estar passant, no?, que està contínuament competint. Si aquella escola veïna ha posat una hora més d'anglès i els ha funcionat, vinga, ràpid, una hora més d'anglès. Si aquella altra resulta que fa cursos d'estiu no se sap on, doncs hem de fer alguna cosa igual. Si fa un anunci, hem vist que hem posat una pancarta, posem la pancarta. Clar, només competir el que fa és que ens debilita perquè perdem la nostra personalitat. L'altre dia sentia, a les xarxes socials veia un vídeo d'un anunci, més o menys, d'unes portes obertes, que una directora d'una escola començava a lloar les qualitats de la seva escola, dient que són molt innovadors, perquè fem... Llavors començava a dir robòtica, tenim iPads, fem cooperatiu, intel·ligències múltiples, i diu, però és que això ho està fent tothom, no? I després, doncs, també atenció personalitzada a cada alumne. Bé, aquest és el perill, no? És a dir, anar competint i acabar perdent l'essència, no? Justament el branding el que fa, i és previ, és expressar la pròpia identitat. És a dir, del que es tracta amb el branding és veure qui ets, què és el que és rellevant teu, i això comunicar-ho molt bé. I si comuniques bé qui ets, aleshores després ja estàs en condicions doncs, de competir, si podem utilitzar, desgraciadament s'ha d'utilitzar aquesta paraula perquè és així, estem competint. Llavors ja estàs en condicions de fer-ho sense perdre la teva pròpia identitat. Per tant, jo, pel que descrius, hi veig que hi ha 3 fases. Una primera fase que és saber quin és el teu model educatiu, consciència d'això, no? I tenir clares quines són les estratègies educatives estrictament.
una segona fase que és donar-ho a conèixer al món, diguéssim, no? I la tercera fase, un cop ja tens, ara em posaré en terreny, no? Ja tens una imatge de marca, per dir-ho així, aleshores sí que pots ja anar a buscar, diguéssim, l'oferta concreta i aquell que els interessi puguin venir, no? Correcte. És a dir, primer tu has de tenir molt clar, internament, és a dir, els teus trets rellevants, quins són. Habitualment, per exemple, es parla de dir, es tracta de posicionar-se. Mira, més que posicionar-te, si et preocupes de dir, expressar bé la pròpia identitat i tenir una identitat clara, jo penso ara, per exemple, de vegades que en escoles catòliques pot estar passant, no? Que dius, és que no estic expressant bé la meva pròpia identitat. Quina és la teva identitat? Expressa-la bé. Quin és el teu ideari? De vegades ens expliquem molt malament el propi ideari. I, en canvi, doncs, estem sempre explicant coses que són anecdòtiques, és a dir, que són, anecdòtiques potser no, però sí que són conjunturals, circumstancials, és a dir, en un moment determinat ara... I ara, per exemple, tu em parla d'innovació educativa, no? Bé, moltes d'aquestes coses no són realment innovació. Ara torna a estar de moda, doncs, l'oratòria. Dius, bé, l'oratòria és innovació? Això ja ho feien els grecs. Que estigui de moda vol dir que és innovació? És a dir, llavors, per exemple, ara no està de moda la lectura de clàssics. I si ho posem de moda? Serà és una cosa molt valuosa. És a dir, que és això, doncs expressar la pròpia identitat és previ i això és el que fa el branding, no? I d'alguna manera fer aquesta feina de pensar qui ets t'ajuda a no començar a d'anar cap a dalt i cap a baix depenent de les modes, que també té un perill molt gran, clar, això. Perquè jo m'imagino que en tot les modes són un problema, no? Deia Oscar Wilde que la moda és una cosa tan horrible que ens veiem obligats a canviar-la cada 6 mesos, diguéssim, no? En tot, però en l'educació la moda és demoladora, és terrible, diguéssim, no? En el programa en parlem sovint i... Desgraciadament no podem negar que existeix. No, jo el que dic és que la innovació en si mateixa no és ni bona ni dolenta. Centrar-se en la innovació és dolent, perquè el que interessa no és el que és nou, sinó el que és bo. Clar. I, evidentment, quan algú té una iniciativa, descobreix una manera millor d'educar o d'explicar determinada cosa, perquè al final no hem d'oblidar que no existeix una pedagogia abstracta, sinó les didàctiques concretes de cada una de les coses, és raonable que per adaptar-te als alumnes que tens d'una manera o d'una altra no et tanquis a tu librillo de tota la vida. Això és veritat. Però aquesta mena d'eròtica de la innovació em sembla contraproduent del tot, diguéssim, no? És que el problema... És el que descrivies tu, no? Precisament... Tenim iPads, t'has parat a pensar si els iPads serveixen o no? Desgraciadament, de vegades, algunes de les persones que fan màrqueting, entren al món educatiu a fer màrqueting, jo he tingut la sort, clar, 30 anys de professor em dona aquesta... Soc dissenyador gràfic també, he treballat en els dos àmbits, i em dona aquest avantatge. És a dir, conèixer ben bé l'escola, i hi ha coses que es fan a altres llocs que no serveixen. Clar, sentir parlar, per exemple, no, el que s'ha de fer des de l'òptica del màrqueting innovar vol dir que si tires parets ja estàs innovant, no? I, efectivament, la innovació s'ha de contrastar després que ha funcionat. I si no ha funcionat ja no és innovació. A mi m'agrada dir que convé estar a la segona fila de la innovació, és a dir, perquè si les patacades les fan uns altres, però la primera de la qualitat. Aquesta és molt bona idea. Fa un temps va venir un convidat que deia que hi ha hagut gent que ha tret la brossa del bosc i bueno, hi ha coses que han sortit, però ara ja està net, hi ha certes coses que ja està net al camí per fer-les, perquè ja comencem a tenir anys, més tu, Jordi, que jo, però pissarres digitals, retroprojectors, o sigui, hi ha moltes innovacions que ja són antiqualles de museu. O sigui, que de fet, l'altre dia una conferència parlaven de passar transparències quan estaven passant un PowerPoint. Em va fer gràcia perquè venia ja pel retroprojector que jo a la facultat ho vaig utilitzar, i molt. En canvi, hi ha tota una concepció de la innovació, al meu entendre, que és el mirar millor com coneixem, mirar millor quin alumne tens al davant, i estratègies que si les haguéssim sabut fa 500 anys haurien servit igual. Aquesta sí que val la pena, no? Adquirir. És a dir, sempre he pensat que només val la pena ensenyar allò que ha de ser permanent, diguem-ne, no el que és fugir-se, per dir-ho així. Clar, però jo el que veig és que està passant, doncs, que, per dir d'alguna manera, tot s'està plantejant des de fora de l'àmbit escolar. És a dir, el que és el màrqueting, el que és aconseguir alumnat, sembla que aquí no hi entri el dia a dia de l'escola. Llegint llibres de màrqueting educatiu, llegint, per exemple, webs d'empreses que s'hi dediquen, a congressos, doncs una de les coses que he vist és que poquíssima gent té en compte el professorat.
Jo ara estic preparant un segon llibre precisament sobre aquest tema, de dir el paper del professorat, perquè un diu, a veure, o sigui, resulta que la primera P del màrqueting es diu que és el producte, no? I en el nostre cas, el projecte educatiu. I qui ha de generar el projecte educatiu? D'on sortirà això? Un altre aspecte importantíssim, la comunicació. Dius, molt bé, doncs les escoles crec que han millorat molt les webs, han millorat la comunicació a través de les xarxes socials, però per un pare i una mare, quina és la comunicació número 1? La que té amb el tutor o la tutora. I si és una mala comunicació, la resta no serveix de res. Per exemple, la satisfacció i la retenció dels alumnes que es tenen. Dius, això està absolutament en mans del professorat. És a dir, absolutament. Llavors, el paper... És, a més, una obra corall, diguéssim. No és, diguem-ne, que tu decretes des de l'alumnat, no? Tothom ha de contribuir d'una manera proactiva a aquest producte, per dir-ho així. És que aquí hi ha una qüestió molt interessant perquè està passant una cosa, i és que fora del nostre àmbit educatiu, les marques, que en si és un símbol, una marca, doncs la gent ho associa molt al logo, a la imatge visual, però això són només la manera com jo veig el logotip de Ràdio Estel, i si no he escoltat mai aquesta ràdio, soc un turista que surt de l'estació de Sants, no m'atribueix, no puc atribuir cap valor, però en canvi si l'he escoltat habitualment, doncs sé que hi ha una proximitat, que hi ha uns valors, que hi ha... Bé, doncs el logotip t'expressa això, però una marca és molt més que el logotip, i fora de l'àmbit escolar s'està insistint molt en que una marca són persones, i són persones que es relacionen amb persones. Clar, té gràcia que això ens ho diguin a l'escola, és a dir, que més que en una escola, persones que relacionen amb persones, per això fer això, és a dir, relacionar-se amb persones, no es pot fer des de la impersonalitat. És a dir, que compte és que el professorat... jo dic una frase que és que la marca de l'escola és la suma de la marca de cada professor i de cada professora, la marca personal del professorat. L'Hora del Pati. Seguim a l'Hora del Pati amb el Miquel Rossi parlant avui de màrqueting educatiu, de branding, és a dir, de com podem fer que la gent conegui les nostres escoles. Això seria una formulació. Curiosament, perdó, en realitat estem parlant de com fer l'escola millor. Perquè tu has dit al començament hem de pensar què som. Això, sense dubte, si ho fem bé, és una millora per l'escola. O sigui, no tinc cap dubte. Sempre es diu, no, que la primera acció de qualsevol màrqueting, de qualsevol publicitat, és millorar el mateix producte, millorar el servei que estàs donant. És a dir, que això està així, però efectivament, si a més ve d'una reflexió sobre qui som, què ens proposem. Abans sortia moltes coses, per exemple, en la innovació, que són en realitat què fem o com ho fem. I seguint Simon Sinek, són l'important del per què, no? És a dir, per què fem les coses, no? Si un arriba a l'essència, dir, faig les coses perquè busco aquests objectius i els sé transmetre bé, canvia molt, no? Perquè, a més, això que deia Raül, convertit en un grup que és el professorat, doncs que hi hagi un somni col·lectiu, tots anem a per amb una idea clara de què volem, això canvia radicalment les coses. Clar, perquè a més, en educació, a diferència d'altres sectors econòmics, diguéssim, no es pot preveure els resultats, no es poden garantir els resultats. Nosaltres no fem, per dir-ho així, solucions educatives, no farem solucions educatives, sinó posicions educatives. Després hi ha la llibertat dels alumnes, que hi ha el que hi ha, no? I en aquest sentit, de fet, una de les certeses que ens mou és que si hi ha rectitud d'intenció, tant quan fas de pare com quan fas de professor, si hi ha rectitud d'intenció, no t'equivoques encara que t'equivoquis. I, per tant, l'esforç més fonamental que hem de fer tots els membres del claustre, dels professors, dels educadors, és posar-nos d'acord i cuidar, tenir cura d'aquestes intencions, no? De que sigui realment recta la nostra intenció. Efectivament, i actuant amb optimisme, no? Optimisme que, efectivament, no tenim la garantia que el 100% dels casos funcionarà, primer perquè, efectivament, hi ha la llibertat de cadascun de fer el que li sembli. Però sabem que, home, si estem convençuts, no?, que amb allò que ens hem proposat, si anem tots a una amb les famílies, doncs allò dona un resultat, no? Perquè si no hi ha optimisme és molt difícil educar. No? Sí, és impossible. Sí. Volíem preguntar una mica com veus el panorama educatiu. Nosaltres sempre ens ho mirem en termes més pròpiament pedagògics, però em sembla interessant veure, des d'un punt de vista, no?, del que és la teva experiència, la teva expertoria, no sé com s'ha de dir, com veus el panorama, el mercat català? Home, clar, o sigui, partim d'aquesta dada que és la baixa natalitat, no?, que és una qüestió en la qual, efectivament, convindria que hi hagués aquest convenciment, doncs, de que, no sé, penso, per exemple, a França fa molt de temps,
tenia una natalitat baixíssima, i va haver inversions que ajudessin realment a la política a favor, i ha canviat, s'ha girat. Nosaltres estem en aquests moments molt malament. Clar, lògicament l'escola ho pateix. Si mirem els descensos, va haver un moment que amb la migració es va recuperar una mica, i ara després, en la crisi, hem tornat a ballar